Bé, ja tornem a estar aquí sentats davant dels micros, aquesta vegada amb en Pau de Contaminando Sonrises, que no només ha alegrat el Cloni amb un espectacle, sinó que també és el presentador dels matins. Hola, Pau. Hola, bon dia. Hola, Pau. Hola. Escolta'ns, això de presentar les actuacions, què? Que ho havies fet abans? Aquest paper de presentador ja t'havia tocat, no? Sí, sempre ens liem per una cosa o l'altra. Els pallassos que no teniu vergonya, feu. Això. Sí, ben bé, és no tenir vergonya, no? Ja en tenim també, eh? El que passa és que quan anem escalfat i hem fet les nostres litúrgies, doncs se'ns passa tot una mica per alt. Molt bé. Us poseu al nas i perdeu la vergonya, no? I canviem el de xip total. Molt bé. Bé, doncs, una visió així una mica objectiva del Clònia. Ens pots parlar de què et sembla a tu el festival? Aquesta convergència entre valors i ètica, música... Bé, a mi m'agrada molt el festival. De fet, nosaltres, a més petit comitè, hi ha un altre punt més enfocat al circ i a les arts escèniques. També organitzem un festival amb els mateixos valors també una mica, potenciant totes aquestes coses que s'estan potenciant aquí també una mica. M'agrada molt. Escolta, perquè quan ahir vas actuar a dalt al recinte, o a la ciutat de Clònia, hem de dir, doncs realment la resposta que vas obtenir era, bueno, jo trobo que va ser meravellosa, no? Això et passa a tot arreu? A veure, bueno, et vull dir... Sí, cada actuació és diferent, no? Cada actuació és diferent. Però jo sempre intento donar, encara que siguin 10 persones de públic, o encara que en siguin 1.000, doncs donar el 100% de mi i normalment funciona molt bé. Sí que m'agrada més, em sento molt més en el meu lloc quan anem a camps de refugiats, hospitals, orfenats, perquè la reacció del públic és molt diferent, és molt més pura, poder no tenen tants inputs com podem tenir aquí, però el públic que ve aquí està molt conscienciat i té una energia espectacular. Pots parlar-nos una mica més d'aquesta iniciativa així com més de voluntariat de Contaminando Sonrises? Sí, el Contaminando Sonrises va néixer ara fa 4 anys, als camps de refugiats del nord de Tailàndia, de la gent que arriba de Myanmar, que és un país que està en dictadura. Nosaltres ja ens dedicàvem al circ i al clown i vam veure realment el que podies aportar en un lloc d'aquestes característiques, el mateix que vaig fer ahir o que he fet avui aquí a la plaça, que es genera una energia molt maca, però multiplicat per 200.000 en allà, perquè són persones que estan allà atrapades, avorrides, i qualsevol tipus havent d'aquestes característiques és com un per ells, molt gran. Perquè quan dius una resposta més pura, quan dius que tenim molts... és cert que estem molt contaminats, tu pretens contaminar somriures i en canvi també et trobes un públic que està molt contaminat d'altres coses. Però llavors, quan dius una resposta més pura vol dir més espontània, més... No. Què vols dir? Mira, et poso un exemple. A vegades nosaltres quan acabem les actuacions en camps de refugiats ens venen famílies plorant i dient-nos, ostres, que ens han portat tendes de campanya, ens han portat menjar, ens han portat mantes, però el que porteu vosaltres és que ens recorda que som persones que tenim vida i per un moment ens oblidem de totes aquestes merdes que estem passant i això em referia una mica, aquest retorn. Clar. Sí, està clar. Un retorn que aquí no et podem donar. Tot i que ahir vas aconseguir enamorar un nen, no? Que es va quedar completament... Va ser mutu, eh? Va ser mutu, eh? Sí, vau tenir una connexió increïble, no? Molt bé. Això sí que el públic ho va veure, eh? Sí. Molt bé. I a tu d'on et surt? En quin moment de la teva vida decideixes, mira, doncs jo vull ser pallasso, jo vull regalar somriures? Jo ja era una mica el pallasso de la classe i el que sempre em feien fora i que sempre em feien callar i el de la colla, el que feia les bromes i el que no callava mai.
Llavors un dia em va donar per fer un curs, veure que m'hi sentia bé, que quan provava davant de públic el públic li agradava i des d'aquell moment no he parat d'investigar i segueixo i seguiré perquè el món del pallasso pues, és un món que no acabaràs mai d'aprendre. Inclús hi ha pallassos que tenen 70 anys que diuen ara començo a entendre de què va la cosa. Sí. De fet, has dit abans que és perdre la vergonya, no? Els pallassos que no tenim vergonya, doncs, però a la vegada és també mostrar aquelles coses que no mostrem, no? Que normalment no mostrem, vosaltres us atreviu a mostrar-les o ens les feu mostrar als altres, no? Sí, per mi un pallasso és un... La definició de pallasso per mi és un provocador de sensacions i d'emocions. Llavors, entre totes aquestes hi ha una que és l'excel·lència, que és el riure, però ja toques totes les altres també, o segons jo les hauries de tocar. Molt bé. Sí, perquè aquesta senyora que has agafat i l'has fet volar aquí a la plaça, no les tenia totes al principi i no ha rigut molt, però en canvi segur que s'ha emocionat també, Sí. Perquè normalment el públic que més es relaciona amb els pallassos són els nens. Tot i així, tu quina creus que és la importància de que aquestes actuacions de pallassos, aquests somriures arribin a la gent adulta, als grans? Bueno, perquè jo crec que tots portem un nen a dintre i per això els nens sempre hi ha molta més relació perquè es veuen molt reflectits en un pallasso, perquè poden fer tot allò que veuen que els pallassos fan tot allò que normalment els adults diem no, això no es pot fer, això està malament, això no sé què. Llavors jo crec que cada persona, per molt adult que siguis, hi ha gent que el té més despert, hi ha gent que el té més atrofiat, el nen que portem a dintre, però ens hi sentim reflectits per això. Sí, quan ara fas de pallasso en un camp de refugiats, el que els hi portes, ho explicaves abans, a la vegada tu què t'emportes quan tornes? Fa poc ens ho miraves, explicar-nos uns pots dir una mica què significa per tu fer aquesta feina? Si t'emportes tot el millor i tot el pitjor a la vegada. Jo, les meves experiències treballant dintre de camps de refugiats és que arribes allà, fas com una presa de contacte d'un parell de dies, de veure com està tot, com està la situació emocional de les persones, un balanç de tot una mica abans de començar. I llavors comences, no? Això, t'emportes el millor perquè les persones que van a repartir menjar hi ha cues infinites, a vegades hi ha baralles per la mancança de coses que hi ha, els que reparteixen qualsevol tipus de cosa, de material que es pugui repartir, no? Perquè sempre hi ha una mica més de tensió. Quan vas a fer un espectacle és tot el contrari, tothom es relaxa, inclús molts cops amb aquestes cues infinites de reparticions de material, de menjar, de coses que hi ha molta tensió, ens anem allà per destensionar una mica la situació. Quan hi ha conflictes amb l'exèrcit, amb els refugiats, també ens anem una mica allà al mig, no? Per destensionar una mica, tant per un costat com per l'altre, perquè per molt que estigui fora dels nostres pensaments, la mentalitat de militars, de gent d'aquestes característiques, pateixen moltes tensions, treballen 24 hores al dia dintre dels camps de refugiats i no fem diferències, i els hi fem l'espectacle per ells també, que jo crec que ho necessiten molt també, de riure. Tot i així, tu vas començar sent pallasso, però no vas començar directament en els camps de refugiats, interpreto, no? Quin va ser el punt d'inflexió? Quan vas decidir posar-te en aquesta part de més voluntariat, aquesta part més social, més ètica, més moral? Sí. Nosaltres viatjàvem molt, ens agrada molt viatjar, i ens trobàvem a Tailàndia, i ens en vam anar més cap al nord, jo portava els meus trastos per actuar, i ens vam trobar allà amb un piló de gent atrapada, sense papers, a la frontera de Myanmar amb Tailàndia, que no podien anar ni cap a Tailàndia ni tornar cap a Myanmar perquè havien perdut els papers, però parlo de mils de persones que estan
Estaven, estan i estaran allà atrapats. I allà vam dir, els vam proposar que us semblaria si comencéssim si féssim un espectacle, a veure què us sembla. I vam fer un espectacle, bueno, en vam fer molts, però després del primer espectacle vam dir, uau, el que podem arribar a aconseguir amb una cosa d'aquestes. També jo tinc molta influència en Tortell Poltrona, és un molt bon amic dels meus pares, llavors tinc molta influència per part seva, sabia de què anava una mica tota aquesta història. Sí. I bueno, un cop ho proves, jo els dic a tothom, a tots els pallassos que ens acompanyen, que n'estàs segur que vols fer la primera vegada perquè no podràs parar mai de la vida. I és així, ja no podem parar més. Molt bé, Pau. Doncs escolta, no sé, gràcies per estar aquí amb els micròfons de la ràdio, del festival, sobretot per estar aquí al festival. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Merci, adeu. Fins una altra.